Hola, molt bona vesprada. Des de Magasina Teresa Fora saludem, com és habitual, ja saben, des de l'hotel RH Bairen en Espa de la platja de Gandia. Però eh, ràpidament ens anem a desplaçar, ens anem fins a la sala Collales de Gandia, a les exposicions municipals, perquè allí estan a temps i els proposem que visiten l'exposició que ocupa aquesta sala. Gràcies, són les que es donen els membres de la Fundació Espurna de Gandia. Obres d'art de més de 30 artistes que ocupen aquesta sala, obres que estan a la venda i és que es tracta de, de fer una donació arreplegant una bona, una bona obra d'art eh, per ajudar a, a augmentar els recursos de la Fundació Espurna. Així és que ens anem fins a la sala Collades perquè allí hem quedat amb la directora de la Fundació Espurna, Charo García. La Fundació Espurna celebra els seus primers 25 anys amb aquesta mostra que fusiona art i solidaritat. 33 artistes de diversos estils presenten les seues obres per tal de reconèixer tants anys dedicats de manera exemplar a velar per a aquelles persones que requereixen un suport especial. Estem en la sala Coyalas, sala d'exposicions municipal en la ciutat de Gandia. Ja hem vist, anem a parlar, tornem a parlar dels 25 anys de trajectòria de treball, d'il·lusió de la Fundació Espurna. Ja vam parlar d'aquest 25 aniversari motiu d'aquest llibre, 25 anys treballant per la inclusió. Ja farem aquest primer pas amb aquest llibre, però ara anem més enllà i parlem d'aquesta exposició que podem veure així en la sala Collades fins al 28 de novembre. Està mirant la imatge de la persona fundadora de la Fundació Espurna, que ha deixat la Fundació en molt bones mans, eh, que van aconseguint avançar, posar-se al dia i volen agrair-ho. Per això diuen gràcies per totes les persones professionals que han estat al costat de la Fundació Espurna. Anem a fer un recorregut per tota l'exposició fins al 28 de novembre. Obres que es poden adquirir. I deia jo que el fundador ha deixat la Fundació Espurna en bones mans i així tenim amb nosaltres que ho demostra la directora. Xaro García, Xaro, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, no podíeu començar d'una manera millor esta exposició que amb la imatge del fundador, ton pare, no? Sí, sí, jo crec que és necessària perquè ell és el que ens va impregnar, no?, il·lusió, d'aixa fer, deixe donar-se als demés. Entonces, jo crec que obviar aquest quadre i aquesta figura és, era impossible. El ah, dona la benvinguda, el fundador de la Fundació Espurna. Deia jo, eh, ara anirem caminant eh, mentre veiem, però el primer que dieu, Xaro, tot l'equip de la Fundació Espurna és gràcies. Sí, és necessari donar gràcies a totes les empreses que ens han apoyat en aquest dia a dia, no? des de que vam néixer, eixe 29 de juny del 96. Gràcies també a les administracions públiques, com és en aquest cas l'Ajuntament de Gandia, que ens cedeix la sala Coyalas, que és una sala espectacular en el centre de Gandia, per fer aquesta presentació. Gràcies també a Vicky Foods, que ens ha fet i ens ha regalat el, com a empresa el catàleg. I gràcies a tots aquests artistes que han volgut col·laborar i han recolzat aquest dia a dia nostre, donant-nos aquestes obres per lo que per la gent que les adquirisca eh, serà eh, als nostres fins socials. Ah, per això comentava jo abans, eh, Charo, que estan a la venda aquestes obres, que aquest és l'objectiu, no? eh, sí. continuar eh, arreplegant recursos econòmics per a finançar totes les línies de treball que tenim en la Fundació Espurna, ja que les administracions no poden respondre a totes les necessitats, heu de buscar línies com aquesta. Sí, yo pensé también que les, eh, es, en, en concreto lo que recaude será para poder comprar una trafurgoneta adaptada que necesite. Entonces, bueno, hemos este objetivo. I és de veres que quan vam néixer i continuem fent-lo, crec que això eh, no és només de les administracions, és de tota una societat civil que deu compartir. No? I gràcies a com compartir la societat civil podem fer aquesta inclusió, però des d'empreses, des del particular, des d'artistes de, eh, i la mateixa administració pública. Eh, bueno, este así de muchas disciplines. Bueno, tenía fotografía. cara que no parea, problema sí, esta de sí, Cidarrere. Sí, sí. eh, eh, no pueden pararnos, no nos van a porque sí. son 33 tres, tres artistes, artistes. Sí, sí, sí. sí, sí. Ni a fotografía, ni a escultura, ni a pintura ni a grabat. Ah, bueno, esta es una de las fotografías, cara que eh, fantástica. Ya eh, un buen nivel artístico en esta en esta exposición, eh, con comenza a trabajarse? se com surgis este petit que que n'hi ha molts artistes que s'han quedat en ganes. No hi ha hagut per a tots, hi haurà que fer una segona edició. Sí, jo crec que n'hi haurà que fer una segona edició, perquè n'hi bueno, o sea, ha hagut artistes que ens han cridat. Com no has pogut contar amb vosaltres? I és que tot és de la idea de Vicenta Unión. Vicenta Unión, ah. que ha sigut el comissari de l'exposició, se ha fet tota la feina de localitzar els artistes, de fer que els entregaren l'obra, les fotografies, els seus currículums, i tot això porta una feina espectacular. I ell l'ha feta, ell ha cridat als artistes, però també ell tenia il·lusió que no foren molts, perquè volia que es vegueren també les obres dels artistes, de no carregar massa la sala d'exposicions. Entonces, jo crec que s'han quedat 33, però això, pues farem una segona edició sense cap problema. Evidentment, jo crec que hi ha molt d'art molt per, per veure, molta bona qualitat i molta gent que està al costat de la Fundació Espurna i això ho he pogut comprovar, Txaro, durant aquests 25 anys. Eh, Així tenim una, una mostra de, de, dels artistes que han volgut estar amb vosaltres eh, perquè, com diu en, la, en el catàleg, eh, hi ha un article, evidentment s'obri amb la presidenta de la Fundació Tamare, Charo Sabater, Després també el regidor de Cultura, en Nahuel González, que diu una espurna que ja és flama. Clar, és flama gràcies a totes les persones que han estat amb vosaltres. Gràcies a tots, entre vosaltres, els mitjans de comunicació, que sempre ens heu apoyat, tant en qualsevol crida heu estat al nostre costat. Gràcies, torne a dir, a les empreses, gràcies a, als professionals, o sigui, espurna és un gràcies. Gràcies a la gent que sí que s'implica no? i que vol fer un món millor i en concret en Gandia fer una ciutat molt més amable ah, eh, Estem comprovant ho anem a recordar fins al dia 28 de novembre es poden, eh, poden vindre a disfrutar d'esta magnífica exposició i clar, 28 de novembre és una bona data fins a aquest dia de comprar un regal com ja? no, per a Nadal o Reis Exacte, jo penso que a més les feixes són espectaculars ...que hemos les van... ...pues Yui Romero también que se ha implicado... Mo ...moltísimo en esta exposición... ...pues de las sales de exposición... ...exacto... ...y entonces cuando se va a decir, ...yo pensé también que es una buena data... ...pero sí. un tema de regalos de Nadal... Y de Reis entonces pues bueno es que la gente se anime primero abore la calidad dels artistas que han tingut sí. que tenemos el honor que hemos han se les sobres artistas nobles pero artistas ya también en un gran currículum tenemos así y que vinguen a borela y bueno y ya pues es estupendo si la gente eh, nos compra eh, compra y se regalde nadal así eh, Charo, de pe yo diría permiso de la resta de artistas sí. Eh, la marca de la casa, les Menines. Exacto, son los Nostres Menines, los cuales están muy orgullosos, y bueno, os hemos por el tren Cádiz y los ah. Nostres Menines. Ah. Y bueno, siempre la verdad es que amistad al costa del arte también, ¿no? Y nos sí. agrada que Nostres personas que trabajen en vosotros se puedan desarrollar en ese ámbito, porque cree que también son artistas, ¿no? Entonces, bueno, pues así está una menudeta exposición. de Menines i una fallera i, bueno, pues para que la gent també s'alegre de veure perquè jo pensem que també pues s'alegra quan veuen els nostres productes. Eh, per que heu tingut sempre molt present de la Fundació Espurna l'art, eh, així el tenim ben representat, eh, perquè per als vostres membres de la Fundació Espurna és molt important el, ese comboi no?, que suposa aquest tipus de, de treball eh, artesanal. És com bo i reconeixement, sí. perquè quan la gent ve a adquirir aquests productes a la Fundació és com que reconeixen la seva feina. Llavors, no? és important per això. Primer, perquè és bonic i la gent es veu pel carrer i potser li se ho diu. No? De fet, a ells els encanta que la gent vingui allà a encomanar el seu producte i quasi faig el seu disseny sí. i ells poden pues, també plasmar-ho. Oh. En el siguiente en el en el, el artículo de, de Charo Sabater, la presidenta de la fundación, va a textual. Eh, en la fundación Espurna desarrollamos varios talleres de artesanía. Nuestra gran pasión por la belleza y la creación artística hace que esta exposición sea un gran regalo. Eh, y eso es que eh, esos talleres, yo no sé si están desde el principio eh, y ya parando un poco recordar la evolución de la fundación Espurna Comanat adaptarse adaptándose a las necesidades de las diferentes de las diferentes personas. més. Eh, Els tallers estan des d'un principi o com van anar introduint-se? Espurna pues, eh, és un regal no? i és de veres que és un gràcies a tot Quan Espurna naix, naix molt volcat al món empresarial perquè naixem en un centre especial de treball. Llavors sí. naixem en una clara vocació de treballar, de fer manipulats. Però, bueno, evolucionem perquè obrim el centre ocupacional, també ve un moment de crisi important, perquè ja, bueno, pues doncs estem ja en la quinta crisi, jo crec que entonces han tingut que renovar-nos i dir, algo tenim que fer perquè aquests no podem estar, això sí, ho tenim sí. superclar. Entonces, primer vam començar a fer trencadís, Y bueno, pues va a Tindre la seua, el Seu Moment, en cara que frente en Cádiz, pero van a hacer el Pon de las Flores. Después han hecho obras así en Gandía, como es el Paseo, y han hecho el Club Náutico. Y bueno, y han hecho algunas fachadas, la nuestra también del Carrer Pellés, del Edificio, y sin artísticas. Pero Baren también que el tema del trencadís no podía hacer otro lomón. Entonces, bueno, Van tindre la gran sort de trobar a una persona como Esconchi, que es la maestra ceramista y Francesc. y entonces as comenzar esa nueva línea de has comenzar a hacer cerámica. Y actualmente, pues, tenemos, vamos, unos productos... Preciosos, además de les menines, vajillas, pero todo eso siempre hace gracias también a los profesionales, ¿no? de decir, bueno, anem a ver qué pueden hacer, pero qué pueden hacer, ellos, no No sí. nomes yo, sino ellos que pueden hacer. Y bueno, pues anem adaptamos a las necesidades, a lo que nos demanda también el mercado ah. y a lo que veguemos que a la chen pot agradar. I a més, no només parlem d'aquesta no, no línia de treball de la versat artística, perquè la Fundació és purna, però ha d'estar sempre en contacte amb la realitat. Eh, parlem d'actes de, de, de caràcter social en general, de caràcter cultural també en general, esportiu, és estar immers en la societat. Sí, es que si no es la inclusión, no te sentís, ¿no? O sea, la inclusión también depende de vosotros. Y vosotros tenés que colaborar en estas entidades sociales, culturales y deportivas. En el 3 de desembre, pues, continuant els nostres actes, pues, farem la nostra volta a peu, uh -huh. si tot i els pronòstics del covid mos deixen, uh -huh. perquè l'han suspès a dos, dos anys ja, en el 20 i en el 21, però han dit no, pues, el 3 de desembre, que és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, uh -huh. pues, farem la nostra volta a peu. I el dia 12 de desembre, pues, com sempre, han col·laborat en l'Associació de Veïns del Raval pues, també participarem en la, seua en la seva cursa popular del Raval. No? Ah. Però per això de que sempre el Raval ens ha tingut presents i nosaltres també han respost, no? o sigui que és mutu. Sí. Però per això pues, tens que estar també en disponibilitat de, de voler, de voler que te vulguin i la veritat és que la gent et vol. Home, eh, escoltant Charo, el que queda clar és que la Fundació Espurna, un dels pilars fonamentals és ser agraït. Es fundamental, yo creo que, que, que sí, que a nosotros nos agrada que la Chemos reconega, pero a la gente también le agrada que li reconegues que s'ha prestat a fer-te un favor. Ah. I a vegades és de veres que potser la gent no ho hem agraït suficient i sí que mos dol. Ah. Mos dol perquè dius, ostres, ahir no, no hem estat a l'altura. Ah. I sí, però pensem que sí, que la vida consisteix en donar gràcies perquè tenim una gran sort de viure on vivim i de ser com som. Ah. Así es. Eh, y manteniendo esa, eh, esa línea de, de, de estar en contacto ¿no? en la sociedad, Bacha eh, repente también, o recuerda Tamare, eh, fue referencia al fundador, a Pare, Desde el principio, José Pedro García Canet tuvo claro que este gran proyecto debería fundamentarse en toda la sociedad, buscando para ello diversos y diferentes pilares, para de empresarios que confieren en el bosque de vallados, eh, setes ocupacionales, entidades sportivas, sociales. culturals eh, i moltes persones que estan ahí quan la Fundació Espurna ho necessita. 25 anys eh, i queden molts més. La Fundació Espurna, jo crec que això ja està més que, més que consolidat. I de moment està a les teues mans, el futur ja dirà, però eh, queden molts anys, jo crec, de la Fundació Espurna, perquè mm, s'ha convertit en, en una entitat necessària. Sí, bueno, no sé si necesaria. Pero bueno, sí, han feito una faena y está en frente una faena que no nos sí. gustaría que se acabara. Entonces, seguro que vienen personas muy mayores que vosotros que continúen este impulso que extendéis a vosotros. ¿no? Para vosotros eh, es importante que esta faena no acabe así. Claro. Esta faena nais per para Gandía, para los chavales, las personas en discapacidad y creen que te que continuar porque esperéis. Sí. No es ni para vosotros ni para un particular. sinó és per les persones que necessiten aquest tipus d'apollos, no? uns apollos diferents als que dona la societat. Entonces, sí, mai hem pensat que el dia... Espurna naix per quedar-se, jo crec. Sí. Bueno, eh, I ara eh, estem parlant d'aquests 25 anys de treball per la, per la inclusió eh, i ara eh, vostès, eh, tots vosaltres, podeu participar en donar una espenta, no? un suport eh, adquirint algunes d'aquestes obres fins al 28 de novembre està oberta l'exposició, però ja sabem, el no, que puguem fer avui no ho deixem per a, per a demà. vindre, adquirir alguna d'aquestes obres i ajudar a la compra d'aquesta eh, furgoneta adaptada a totes les necessitats eh, dels membres de Fundació Espurna. I així tenen on triar. Estem, estan veient ara una de les escultures, eh, comentàvem que sí estils, segur que qui vinga troba algun estil eh, dins de les diferents disciplines que li crida l'atenció perquè mm, n'hi han diferents. Sí, sí, dins dels 33 artistes n'hi han quatre disciplines diferents i jo crec que si sí, tot el món té segur que li agrada una cosa més que l'altra, encara que és una exposició molt bonica. Entonces, jo crec que val la pena només per a veure coses boniques vindre-ho. I a part, si poden col·laborar, pues, ho agrairem. Mm. Eh, de que avance, eh, eh, la primera charreta que va a hacer va a ser con Mauro estaba calentete el libre. 25, 25 años de trabajo por la inclusión. en La Fundación Espurna. en eh, el más recordar ese libre eh, que también es va a posar a la venta. En principio no ha aposar. se pueden adquirir, bueno, no. eh, se fera como una colaboración, sí. venida a la Fundación. La Fundación, más recordar. Fundació. El carrer, no. En el Carrer San Ramón, número de de Huestemara. Perfecte, pues, eh, trobem així. Eh, per cert, mmm, deies tu que així s'han quedat molts artistes fora eh, per, perquè, perquè no s'han o per falta de capacitat. Eh, suposo que ja treballant en la segona, en la segona exposició. Sí, bueno, ara portem un any pues, de moltes actes que volem fer, de reconeixements. Però jo penso que sí, que vist lo vist, pues a lo millor tindrem que treballar en una segona exposició per a que puguen tots els que volien estar poder vindre i estar. Mm. Eh, dir que sí, eh, per exemple, estem veient una de les pintures també, eh, més endavant també fotografia, eh, que tal vegada pues, representa un poc una de les moltes activitats. Clar, eh, veient els globos, la globota, sí. no? Exacte, és es espurnar. és sí és festa i és purna, que a més estem orgullosos que se reconega per això, no? per aquesta capacitat que tenem, tenim, de passar mos seu bé. Mm. bueno, pues sí, és una fotografia que ens representa prou. Sí. Bueno, veiem així, per exemple, eh, vaig un momentet, així, eh, dic jo per allò de que es dona empresa, perquè així veiem el punter roget i això vol dir que aquesta obra sí, ja està adquirida. Sí, sí, ja està adquirida, efectivament, perquè va ser una persona, de més, ajena al nostre món que li va cridar l'atenció i sí, sí ja està adquirida. Perfecte, si és que, eh, recordem, fins al 28 de novembre eh, tenim l'oportunitat de visitar aquesta exposició en la sala municipal Collales, a Siegandia. Per cert, tens l'horari anotat? Perquè és, sí, està tots els dies... Sí, està tots els dies, de dilluns a diumenge, però de dilluns a dissabte està de matí de 10 i mitja a dos i de 5 i mitja a 8 mm -hmm. i diumenges i festius de 6 a 8. Perfecte, o sigui sea, que n'hi ha, ha oportunitat per a vindre dies laborables i dies festius. Eh, ja per anar acabant, Xaro, de nou, tenim així per a demostrar eh, una altra vegada la diversitat de disciplines no? artístiques que tenim, també exposició, Eh, vull dir, i suposa que eh, preus eh, diferents per a que cadascú, davant de, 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 de les seues eh, possibilitats, puga participar, perquè és important participar. És important. Per nosaltres sí, primer per reconeixement als, als propis artistes i tot el món pot per col·laborar perquè n'hi ha tots els preus, des de 50 euros fins a preus més, mm. més elevats. Més elevats. Eh, Charo García, com a directora de la Fundació Espurna, moltíssimes gràcies. Enhorabona una vegada més eh, i gràcies per fer-nos aquesta visita guiada personal i esperem que molta gent, eh, que si no se n'havia donat que estava aquesta oportunitat per a contribuir a Fundació Espurna a través de l'art, de la solidaritat, que us sàpiga, fins al 28 de novembre, així, en la sala Collaràs. Xaro, un plaer de nou i fins una pròxima perquè sempre tenim motius per a parlar de la Fundació Espurna. Gràcies a vosaltres per estar ahí sempre pues, recolzant totes les tasques que fem. Un plaer. Gràcies. Gràcies. Pues ja saben, posem pues nosaltres el punt i final, així, en la sala Collalas de Gandía, eh, volíem visitar i voliem mostrar-los esta fantàstica exposició, eh, que té sabesan solidària per recolzar per estar ser un membre més de la família de la Fundació Espurna gràcies a aquests 25 anys. Així és es que posem pues nosaltres el punt i final a este magazine Fiscal 28 de novembre. Exposició Fundació Espurna, 25 anys treballant per la inclusió, així, en la sala Collaràs.